Puntual a la cita, com cada primer divendres del mes de març, arriba el Porrà de Torrent, fira datada en l'any 1748 i de llarga tradició que es celebra en honor al Santíssim Crist. Quan se venia de lo que és la costereta de Ranes, se venia la gent en peregrinació al Santíssim Crist de Torrent. Curiosament, portaven cucs de seda en aquella època i li feien les plegàries i se n'anaven en el jubileu, del perdó dels pecats i salut per tot l'any. Aquesta menuda pedania de Llanera de Ranes, però amb ermita depenent de Rogla i Corberà, acolli durant un sol dia a multitud de veïns de la costera que han fet d'aquesta la seva festa. I també, com mana la tradició, molts d'ells han acudit a la cita caminant des de localitats properes. El Porrà de Torrent, jo que tinc 67 anys el conec tota la vida i això és tradicional, vindre tota la gent d'ací, més a l'ermita, a veure el Cristo. Abans sí, abans hi havia més cacau i el que eren almeles i castanyes, avui ja ha canviat un poc, però encara la tradició encara es manté, encara hi ha parades de totes les classes que puguen encontrar. Entre els productes típics gastronòmics que ens trobem destaquen els fruits secs de tot tipus, a més de dàtils, martells de caramel, cotons i, com no, infinitat de productes de tota naturalesa, sobretot joguets per als més menuts. Venedors i clients porten molts anys seguint la tradició, com aquesta artesana de València, que ja porta vora 20 anys fidel a la cita. Bueno, porque es una romería muy agradable, aunque prácticamente todos vendemos lo mismo, pero bueno, yo tengo mi propia clientela ya de muchos años. Any rere any, part implicada en la programació de la festa són els festers d'ambdues localitats veïnes que aprofiten per a sufragar les seues festes amb les paradetes que munten. Els festers s'encarreguen de muntar també un baret, els festers de Llanera i festers de Rogla munten un baret, la cosa s'allarga, munten una discomòbil i hasta que al final es cansa algú i es tira ja, que ja ho tenen bé. I la veritat que és un dia lúdic molt bonic i molt arraigat, sobretot en la costera. A esta paradeta oferim refrescos, cervesa, faves, coques que han fet les mares i també hem fet, per a col·laborar en el poble, metgeros i pulseres dels festers de Roglau. Estem així fent un poc de festa per a recaudar per al poble, per a les festes i que les fem l'última setmana d'agost. Estic molt contents perquè damunt m'ha eixit un dia molt bo, la veritat, perquè ja duíem uns anys que feia aire, que plovia i no hi havia manera, però avui tinc moltes esperances de recaudar prou. L'origen de la festa del Porrà de Torrent d'en Fenollet prové d'una romeria que un grup de fidels realitzaren fins l'ermita del Crist del Calvari, on, segons un privilegi que va establir l'Església, els que acudiren aquest primer divendres de març a confessar-se, escoltar missa i combregar disposarien d'indulgències plenàries. Des de llavors no han faltat fidels, però sobretot no han perdut com va els que s'animen a donar una volteta pel porrat més tradicional de les nostres terres en un entorn que prompte serà modernitzat i adequat gràcies a una subvenció de la Generalitat per valor de 101.000 euros.